espero que, como cada vez que habéis venido, pues tengáis una buena... Yo quiero agradecerle lo que es el Comú de Camp, aparte de la PAI, o sea, de toda la gente. Aparte de comer, repartirnos las cosas cuando sabréis, porque ahora para... Sí. El que sí que aquesta trobada és important per nosaltres perquè ven el jovent de Mojácar, vull dir, el poble és germanat amb nosaltres fa dies, i venen a aprofitar doncs, del nostre paisatge, de la neu, cosa que ells venen de la platja, per tant, ja els enriqueix moltíssim perquè és un canvi prou important i per nosaltres ens omple de plaer de poder-los oferir doncs, a les nostres muntanyes, el nostre paisatge i la nostra amistat, que finalment per això som els nostres germans. No? Ara ja portàvem com uns 3 o 4 anys que no ho feien, bé, sabem que ara hi ha crisi i no hi havia els medis perquè si els hi pogués fer el transport fins aquí. Bé, enguany, fent la trobada de les ciutats agermanades, ja ens vam posar d'acord que aquest any s'hauria de fer aquesta trobada de la joventut perquè ho estaven demanant cada any. I ells els hi encanta en camp i per vindre a esquiar. Ja sabem que és un lloc de platja i la diferència de paisatge i tot, això els